vida que representa damunt d'un escenari, en la quarta paret, a través d'aquest bisturí que és el teatre, no? Que provoca passions, emocions i que també és un reflex viu de la realitat. Bé, doncs, comencem, si vols, per Josi Alvarado, amb el teu permís. Ella és periodista en els diaris de La Veritat i El Mundo, en els anys 97 i 2003. És llicenciada en traducció i en periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona, no poca cosa. Professora d'educació secundària, actualment treballant en adults, en una escola d'adults, per tant és col·lega meva també, en aquest sentit, i associada a la Universitat d'Alacant des del 2007 al 2009. Bueno, es va doctorar també després en filologia anglesa per la Universitat d'Alacant. Va treballar durant 6 anys com a periodista en els diaris de La Veritat i El Mundo, i per a passar després a la docència com a professora d'anglès en educació secundària. Compagina aquesta tasca docent amb la de lingüista i també és investigadora en els camps de la lexicografia i la lexicologia i col·labora habitualment amb la revista europea de traductors anomenada Punto y Coma. És cert? És cert. El teatre, segons compta en el seu currículum, arriba en els anys 90 de la mà de l'autor i director Rafael Duran, i amb Juan Luis Mira, que és el director durant molts anys de l'aula universitària de la Universitat d'Alacant, Maxi Rodríguez i Pascual Carbonell va signar Colgados, una obra de teatre que va estrenar la companyia Jàcara en l'any 2012. En el 14 va fundar la companyia Teatre La Clandestina i un any després signa i estrena la seva primera obra llarga, anomenada Fulanas, amb la qual participa en la 23a mostra de teatre espanyol d'autors contemporanis i és una tragicomèdia que aborda la repressió sobre les dones a l'Alacant de 1938, en plena Guerra Civil. L'obra diu que transita episodis infaustos com els continus bombardejos en la ciutat i els pobles o la fugida dels últims republicans des d'un abarrotat port d'Alacant, tots coneixem aquestes imatges del vaixell. Es tracta d'una comèdia àcida i conceptual en la qual, a colp d'humor negre, es revelen les vides d'aquelles esposes, d'aquelles dones, d'aquelles combatents, assassines i prostitutes que van sobreviure a la guerra incivil. En 2015, fa 4 anys, estrena el seu segon text com a autora i directora de l'obra Madre, no hay más que una, por suerte. Un espectacle de microrelats enllaçats que obté un molt bon acolliment per la crítica. El seu últim muntatge és la comèdia de microteatro de Alu Cine, jugant amb les paraules, i és una comèdia boja, irreverent i desenfrenada, de la qual ens en parlarà després. Està composta de microescenes dels grans clàssics del cinema, com La Dolce Vita, La gata sobre el tejado de zinc o El rei pasmado, i sempre en clau d'humor. Debuta com a guionista també en el curt Maleïda Rita el 2014 i coordina guions per al taller de teatre de la Universitat d'Alacant. Una versió breu de Fulanas, titulada Anda Jaleo, que recupera la memòria de les dones durant la Guerra Civil, es representa dins de refugis subterranis antiaeris d'Alacant durant gairebé 6 mesos. En 2018, l'any passat, és seleccionada per a participar en el tercer torneig de dramatúrgia valenciana amb l'obra Maleïda Rita Hayworth, obra d'humor sobre la tragèdia de l'Alzheimer. I els seus últims textos són Humo, que és el resultat del primer laboratori d'escriptura dramàtica, i de memòria de Cigarreras i Manual de la Senyora de Limpieza, amb el qual guanya el 25è Premi de Teatre Ciutat de Castelló en 2010. Però això no és tot, perquè recentment, fa escassament una setmana, ha estat guardonada també amb el primer premi que la Societat General d'Autors Contemporanis ha convocat davant de la figura d'Ana Diosdado, i no sé on vas anar a replegar el premi, però vaja, és recentment guardonada i aquesta medalla se li ha penjat fa una setmana, escassos dies. Medalla, se'm fa vergonya tot això que dius. Estic. Té en el seu currículum una altra. Doncs això, benvinguda, José Alvarado Castalla. Moltes gràcies. Encantada d'estar aquí, amb Joan i amb tu i amb tots vosaltres. Doncs això. Joan Gale, nasc a Benissa, l'any 78, és actor, dramaturg, llicenciat en filologia catalana i combina la seva tasca teatral que desenvolupa en la companyia Esclafit Teatre, de la qual també va ser fundador,
i és una de les companyies actuals del circuit del teatre valencià més dinàmiques al nostre país, i participa també en diversos projectes educatius d'aprofitament de recursos didàctics que dona el teatre per al creixement humà, en coordinació amb el CEFIRE i altres organitzacions, la Universitat d'Alacant, la de València, etc. Has impartit també cursos sobre parlar en públic sense por, habilitats comunicatives a través del teatre, la risoteràpia integrativa, etc. A més, alguns dels seus guions també s'han publicat recentment en forma de llibre de teatre per l'editorial Bromera. Les seues obres recorren els escenaris dels instituts de tot el país amb representacions tant per al públic general com sobretot per als estudiants. Una forma divertida d'aproximar-se a la literatura dels nostres clàssics, ja que ell adapta el Tirago Blanc i d'altres obres del segle d'or valencià. Durant els anys d'universitat va interpretar diversos textos, també en l'aula de la Universitat d'Alacant, dirigit per Tomàs Mestre, que és el segon titular, o no sé si ara és el primer també, juntament amb Lluís Mira, com per exemple En cap, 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 un, dos, tres, Molins, a partir de textos del dramaturg valencià Manuel Molins, Antaviana, ni més ni menys, de Pere Calders, que també va estar adaptada per Dagoll de Gom, i Morir o no, per l'autor tan reconegut Sergi Belbel. Quasi res. Bé, també en l'àmbit de la interpretació actoral, Joan Nave ha rebut alguns premis, com ara, per exemple, el premi al millor actor en el certamen teatral de Mislata de l'any 2011 i el premi al millor actor en el certamen d'Alacant a escena també en el 2011. Els dos premis per la seva interpretació en l'obra Tres tristos traumes de Pasqual Alapont en la companyia Sainetes, sota la direcció també de Tomàs Mestre. L'any 13 rep el premi Evarist García d'escriptura teatral que convoca la Diputació d'Alacant cada any amb l'obra La cançó del terrisser. I des del 2017 fins al 2015 participa en nombrosos muntatges teatrals de la companyia Sainetes, com Pare vostè la burra, El mus si cal, de Felip Melià, Veu de dona, una dotació teatral que fa sobre l'obra homònima de Carles Cortés, Deixa'm que et deixe, de Joan Lluís Moreno, i la de Mandíbula afilada de Carles Alberola, la cançó del terrisser. I Milers gloriosos també, el militar fanfarró, dirigida per Tomàs Mestre el 2014, una comèdia clàssica. L'any 15 funda la companyia de què vos he dit abans, l'Esclafit Teatre, i en el marc d'aquesta companyia ha escrit, ha estrenat i ha interpretat muntatges com Quan ningú mira, el 2016, que fou finalista del Premi de Literatura de la Vila d'Altea l'any 2017, juntament amb Emma López, també Joanot, una adaptació basada en el nostre llibre El Tirant-lo Blanc, i Rita Trobador, interpretada juntament amb Raúl Castillo, amb qui codirigeix la companyia i que ha estat un èxit de públic. Val? A més, també l'any 2017 publica i interpreta per a la companyia Gent que crida el text Amb les mans plenes de crits, espectacle de teatre i música que reivindica la visibilització de les dones represaliades durant la Guerra Civil. També en l'àmbit de del cinema i de la publicitat, Joan Nave ha fet curts i spots promocionals i protagonitza la pel·lícula L'ausència, dirigida per Juan Torres. Textos propis que encara no ha estrenat són El formulari i per què somriu Coni de Sousa. Doncs, Joan Nave, benvingut també a aquesta trobada que hem preparat a Castalla. I no res, per a donar-vos la paraula, si voleu i em permeteu, doncs, com hem de parlar de teatre, doncs, que vos sembla aquella frase que diu que el teatre és tan ínfimament fascinant perquè és molt accidental, tal com la vida. Això és d'examen, això és nota. Ni això no me la sé. Mira la Xulla. Mira la Xulla, que no, això no molt el sabem. El teatre, mare. Sí, és, com, és tan accidental com la vida, no? És a dir, no sé, suposa que no hi ha cap representació igual a una altra, encara que... El teatre ha de ser versemblant, que és una cosa que de vegades no passa a la vida. De vegades tu veus un personatge i dius, no m'ho puc creure, aquesta persona que es comporta d'aquesta manera. I que més raro. Això ho porto jo en un personatge d'escena i la gent no s'ho creu. Ah, esto no és creïble. Claro. I que sí, hi ha una cosa que és la versemblança, no? Que s'ha de tindre en la ficció, però que després en la vida real
veus una persona i dius, no pot ser tan rara aquesta persona. El teatre ha de ser... Això que diu moltes vegades, no? Que la realitat supera, la realitat supera la ficció. Doncs el teatre és una oportunitat, no? Una plataforma per això, demostrar-ho també i jugar amb això. I és cert que aquesta semblança jo crec que ha d'estar també en muntatges que potser no són tan realistes. Jo crec que des de l'experimentació, no sempre, perquè després en parlarem també, de l'experimentació, també en segons, no? En tots els subgèneres teatrals pot haver, ha d'haver aquesta semblança. Nosaltres, per conèixer-nos una miqueta més, a nosaltres mateixos, havíem pensat fer un format de preguntar-nos coses, sí, però molt ràpid, per no avorrir-nos. En plan, sí, no, això penses que sí, això per... no. I després, obrir al públic, perquè vosaltres també el coneu, perquè clar, aquí la veritat absoluta, la veritat no. Però pot ser que tu també tingues preguntes. Ah, no. Ja, no sé, com que no hem vingut a les altres, no, de poesia i novel·la, no sabem també si hi ha una estructura habitual, no, la conversa... Pues mira, la típica pregunta, no? Sempre és a dir, com et naix a tu la passió pel teatre quan comences, és a dir, perquè el currículum que portes, vull dir, és vast, no? És interessant. No? Nosaltres el 60% de les representacions que fem de teatre són per a públic adolescent. Aleshores, quan acabem, fem una cosa que no la fem per a adults, que és un col·loqui. I en aquest col·loqui aquesta pregunta apareix moltes vegades. Sobretot la fa l'adolescent que té una gana de ser actor o actriu de port, que no sap, pot ser, si ve com jo, de poble, val? Jo volia ser actor i als 18 anys encara no tenia ni idea de quins itineraris em portarien a ser actor. I t'ho pregunten, aprofiten en el col·loqui posterior a l'obra, pregunten, ja, però tu, com vas començar? Si puc agarrar jo què podria fer? I els més agosarats et diuen, ¿te puedo pasar el currículum para trabajar en tu compañía? I sempre dic el mateix, dic, no ho sé. I sé que tinc una foto, val? Amb 6 anys, on estava ja representant la meva primera obra de teatre. Que vos assegureu, és una foto que no voldríeu veure. Que ma mare va considerar que allò era un gos, vale? Tal com va vestir, per a fer el conte de la ratita presumida. Val? Per tant, no té memòria prèvia a fer teatre. Naix el que faig del que sempre he volgut fer, en el meu cas. El que més feliç em fa, bueno, hi ha moltes coses que em fan felices, però una de les coses que més és escriure i interpretar teatre. I és el que em dedique. Escriure i interpretar teatre. Si rascaren les motivacions internes, psicològiques, antropològiques, pot ser, és allò de jugar. Diuen, no, sempre un actor o una actriu és aquella persona que, passada la infantesa, no ha deixat de jugar. De fet, en anglès, la paraula play, que vol dir obra teatral, també vol dir jugar. Play theatre, jugar al teatre. Sí, el teatre, el que hi ha al fi és un joc de representació, no? D'intentar... de ficar-te en la pell d'altres personatges, de reflectir escenes, situacions... Sí, sí. Jo en el meu cas recordo quan tenia 6 anys que suposa que els meus pares estaven discutint tot el dia i jo vaig agafar un mocaor, el vaig agafar aixina, el vaig lligar al pal de la draguera, vaig posar-lo com si fora aixina al muscle, no? Jo pensava que això era com un... havia de fer, vaig ficar dins les calcetes i, la pasta de dents i me vaig dir, me vull d'esta casa! Des d'ahir fins avui, no sé, suposa que és una cosa que... Que la portaves dins, la portaves dins, i si es barreja en el nostre cas, perquè jo vaig conèixer a Josi fa molts anys dalt de l'escenari, després quan la retrobe, després de molts anys, la retrobe en la teua, no, dimensió d'autora, i crec que al final també forma part d'això, jugar també escrivint. Jo m'ho passe molt bé escrivint. I per mi està molt relacionat amb la creació artística que hi ha darrere de la configuració d'un personatge, també a l'hora d'escriure. La gent pensa que escriure és perquè jo en sé molt de moltes coses i ara vaig escriure per explicar tota la meva saviesa, perquè sóc un pau de ciència, i és a l'inrevés. Jo escric perquè no sé de res, li estava dient a ell en el cotxe, és que no entenc el món en què estic vivint, és que no entenc res. No entenc les persones, no entenc els homes, les dones, la situació social, la situació política, no entenc res, i per això escric. Va intentar entendre, va intentar aprendre sobre coses. És l'única manera que jo trobe de... No? Sí, o almenys és una, per a mi és una de les més divertides. Però, i eficaces també, en aquest sentit. Però no estan tan bé, escriu sobre el paper de la reivindicació, o sigui, la reivindicació del paper de la dona, no? En l'obra aquesta de fulanes i tal. Sí, les meves obres són molt de dones, són molt femenines, des del punt de vista de les dones, no? Però en general són sobre personatges perdedors.
que l'encant del personatge perdedor no el té el personatge guanyador, que voleu que us diga, és que el que se pega trompada, darrere de trompada, una patacada i una altra, i és el millor, i és el millor, que tenim més, més simpatia, no? I, aleshores, jo sempre intento donar veu a aquestes persones que sempre perden, perden per tots. No sé, no sé si és adequat o no. L'últim personatge que he escrit és d'una persona transexual, que es diu La Tarara. I La Tarara, que està basat en aquestes cançons, la cançó de La Tarara, no? Si s'analitza bé, hi ha algunes línies que diuen coses com que és un personatge molt andrògin, que la gent reia d'ella o d'ell, no sabem, jo d'ahir m'he inventat que era tret que era un personatge intersexual. I el que deien, fins a quin punt estic jo legitimada per agafar la veu d'aquestes persones i reivindicar d'alguna manera que també són persones i que una persona pot ser persona més enllà del binarisme sexual. Fins a quin punt tinc jo legitimitat per agafar la seva veu per a la meva obra? Perquè me queda molt xulo i molt progre i molt progre i molt reivindicador. No sé, però és que si no donem veu a les persones que no tenen veu, les que sí que la tenim una miqueta, qui les donarà? La Tarara ha estat l'obra guanyadora, no? Sí. De Parres. I no t'esperaves que guanyaves, què és el que t'ha valorat, el jurat, o no sé, com pues n'ha parlat la crítica d'aquesta obra? No sé, el jurat també eren totes dones. Mira, pues mira, que les dones d'alguna manera tinguem este ressò. I el que més ha agradat a elles, pues no sé. L'obra de què? A mi m'han dit que la gent que l'ha llegit diu que és com un thriller, no? Que te manté ahí. Després també és molt poètica, no? I a mi jo, el que m'ha passat és que de vegades la rellig i encara plore. Em pregunteu per què, perquè és d'allò que m'ha costat molt acomiadar-me d'este personatge, perquè ha vingut amb mi. I no, de fet no volia acabar d'escriure-la, i ara afegiré no sé què. Ah, i ara la traduïsc al valencià. Ai, però xica, para d'escriure. No, és que no volia allunyar-me d'ella, és que la tenia aquí tota l'estona amb mi. M'ha passat una cosa molt estranya. La Tarara, i la tinc al costat del meu cor. No sé. Conta'ns una miqueta de què va l'obra. Bueno, és que no vull fer spoiler. No vull fer spoiler. El tema, com a mínim. L'obra és d'una senyora que és transsexual, que viu a Alacant als anys 60, i conec una xiqueta, i la xiqueta és una, es converteix en una música, toca el violí, no? És una compositora, que diu que veu els compositors morts. Veu Liszt, veu el Schubert, veu el Debussy, i ells li van parlant. I ella va component les obres amb allò que van dient-li els compositors morts, que estava la pobra malament del cap. I es fa amiga d'aquest personatge transsexual. I van passant una sèrie de coses, un crimen, una mort inclosa i per ahí, i després ja res. Resolució final, que no vull dir res més. Encara sort que el cotxe li havia dit que no em diguera res, perquè sóc dels d'aproximar-se al cinema i al teatre, sense conèixer res. No faria més per res. No dir res més que el que s'ha publicat en el veredicte del premi. No dir res més. I t'ho agraïm també, perquè així ens crees una expectativa i ens crees un interès per la teva obra, que d'altra forma no. Joan, i per a tu el teatre, l'essència del teatre, quan es poses a escriure, en fi, què és el que vols traure, el que vols fer crítica social, vols fer art, vols, no sé, reflectir alguns vicis de la societat, perquè fas de tot, no? Sí. Perquè quan et poses a escriure teatre, o l'última obra que has escrit, per exemple, per on has tirat? El que passa és que pot ser la diferència entre José i jo, és que pot ser José escriu sempre per plaer, no? És a dir, una gran diferència. Per interessos, bàsicament perquè en el teatre, no? En la seva creació literària, bueno, no es tomba les teves garrofes i això, no? Mola, perquè bueno, és fantàstic molt, en la mesura. Però no molt. Clar, no, té la doble vessant, no? De dir, faig això sempre que vull. Per plaer. Per plaer. En el meu cas, sempre hi ha plaer en l'escriptura teatral, en l'escriptura en general. Jo vinc de la poesia, he fet algun intent de narrativa, val? Més de narrativa curta, però on de veres m'ho passa molt bé en la poesia i sobretot en el teatre. I escric, bàsicament, en els últims temps, és a dir, quan més m'he posat a escriure, que és des de fa 5 o 6 anys, és atenent a comandes, o pròpies, necessitats de la companyia, d'estrenar un text, un per any, d'acord? O comandes externes.
Ja sé que has parlat de gent que crida de la companyia, amb les mans plenes de crits, era una comanda en la que també m'havien dit de fer d'actor. I aleshores vaig fer una investigació sobre, a partir d'un article que es deia violades, purgades, i no un adjectiu més, un participi que no me'n recordo quin era, que parlava de les dones que havien estat represaliades en el Vinalopó en època, en postguerra, en guerra i postguerra, sobretot Elx i Crevillent. Doncs a partir d'ahir fem un text que el que busca era reivindicar a aquestes dones silenciades que el que havien passat havien sigut les penúries més bèsties, comparables fins i tot, de vegades perquè hi havia mort per algunes, a les vexacions més bèsties que podia haver en el nazisme i que no s'havien conegut mai. Val? Això és una comanda, però després també tinc comandes meues, és a dir, tinc interessos concrets de companyia. Nosaltres en una primera fase el que necessitàvem i volíem també era recuperar el patrimoni cultural dels valencians. I la primera obra que al final fem és Joanot. Necessitava fer una obra, clar, a mi sempre es mescla també la dimensió actoral. Jo necessitava fer un monòleg ja després d'uns quants anys, el cos em demanava marxa i aleshores vaig dir, val, un monòleg. Sobre qui? Doncs un personatge històric. Quin? Doncs estic fins als nassos d'escoltar que la gent no sap qui és Joana Martorell. Aleshores, en aquest sentit, vaig escriure una obra concreta per a reivindicar la figura d'ell. La cosa va anar tan bé i va anar, es va sol·licitar l'obra, va tindre i té el seu recorregut. En 3 anys que acaba de fer ara, hem fet 70 representacions d'aquesta obra, d'aquest monòleg. Doncs, escrivim Rita Trobador, que barrejava la necessitat de recuperar patrimoni cultural amb la necessitat també de parlar de discriminació i d'escriptores silenciades de la nostra tradició literària. I un poc vas responent al que t'apeteix escriure, però també el que saps que no t'ho menjaràs tu, és a dir, que no estrenaràs l'obra i faràs 2 actuacions perquè era el que tu necessitaves, d'acord? Sinó que també tens... Vas tapant forats, i omplint... Què passa? Hi ha textos, tinc textos, que sí que venen únicament d'un interès. I aquests interessos moltes vegades estan en denúncia social i altres en rebuscar en un pou sense fondo, que crec que tots tenim aquest pou, que és el de la família. Estic en, després de la fase històrica o de recuperació de patrimoni, note, però no és una cosa conscient, que quan em poso a escriure dic, hòstia, altra volta de la família, doncs sí. Busque en els lligams sistèmics, no? En els lligams que hi ha dins de la problemàtica que pugui generar-se en la criança, en la família, com ens portem, no? En la motxilla, després dels anys, tot el que no està resolt. I al final, pot ser, crec que estic resolent el que, com a persona adulta, no? Puc no tindre resolt per qüestions familiars, les resolc en la literatura. Efectivament. Jo crec que és, per a mi em fa d'estil... La literatura, el teatre, com tot l'art, tenim múltiples... Totalment. Manifestacions i obeïs a múltiples raons, sí. I a múltiples necessitats, cadascú, sí. En un estil diferent. No? Però és cert que està condicionat sempre d'una necessitat de supervivència. És a dir, escric doncs, com aquell que ha de poder representar aquesta obra i després viure tot l'any d'ella. Clar, és que si escrius una obra per a 25 personatges, saps que això no se representarà mai. Impossible. 25 personatges... 7 dels quals han de fer un metre i mig. I 4 dones negres i 3 de no. Són 25 jornals. Les companyies no es poden aguantar. Impossible. No, avui en dia el que se fa és amb 2 personatges, 3 personatges, perquè siga rendible. És que és el problema. És que la gent que viu del teatre ha de ser un teatre rendible. Això imposa, com diu ell, t'imposa certs límits a la manera d'escriure que tens. El que passa és que pot haver gent que considera que teatre rendible ha de ser comercial, i no. I jo crec que si acostumes els públics, a que hi ha vida més enllà de les propostes més suaus, més superficials, aquestes que moltes vegades omplen els teatres de Madrid, de Barcelona, d'acord? Que estan els teatres a rebossar per veure personatges que ixen a la tele, que no són actors, però que bueno, te lo ponen ahí i el teatre s'omple. Doncs crec que hi ha una alternativa, és a dir, pots fer teatre, que et serveix per a alimentar-te, que és professional i que no té per què caure en segons quins clichés. Aquest és el repte, almenys per a nosaltres en la companyia. Interessant. Bé, ja que estem parlant de l'escriptura i del circuit teatral i tal, vosaltres m'imagineu que sou també consumidors d'obres de teatre, no solament
en espectacles muntats, sinó també en escrites, no? En el teatre. No sé, com veieu el panorama un poc de les lletres teatrals en el nostre àmbit del País Valencià? Hi ha molta companyia, hi ha moltes obres, hi ha poc públic, no sé. Ens posem a plorar ja? O plorar o ploro diumenge. És que el matí, diu que no siga victimista, diu, no sigues victimista. No comences amb el victimisme sureny, diu. I això vol dir que jo dic que som la perifèria de la perifèria, perquè la perifèria és a València. L'altre dia Txema Cardenya, l'autor Txema Cardenya, m'enteneu, deia, és que a mi, jo quan vaig a Madrid o a Barcelona, me diuen que sóc un autor perifèric i no me programen, Txema Cardenya. Que està a València, doncs pues nosaltres que som la perifèria del punt del món. I és així, no? I vull dir, pues, se lluita contra tot i sobretot contra aquesta idea de que, en fi, de que la cultura és l'última cosa. Encara es deuen una conselleria de cultura, Joan. És a dir, si no hi ha subvenció pública, si no hi ha un convenciment clar de que la cultura és important des de l'escola fins als adults, ens quedarem sense públic. L'altre dia, bueno, l'any passat, vaig parlar amb una actriu que es diu Rosario Pardo, que feia, te'n recordes de Cròniques Marcianes, Rosario Pardo? Sí. Val, que era molt graciosa ella, no? I deia, es que yo voy al teatro y veo que son todos viejitos. Todos son viejitos. Cuando se mueran todos estos viejitos, ¿para quién trabajo yo? Ostres, i és veritat, és que vas al teatre i la mitjana d'edat és de 50-60 anys. I dius, ostres, és que la cosa està molt malament. I jo penso que està molt bé la iniciativa privada i tal, però que sense el suport públic i sense un suport públic sense complexe, explícit, a les coses explícit, més arriscades, a les bogeries més boges, al Van Gogh que més orelles talle, a ells s'ha de subvencionar. Perquè l'altre ja ho tenim, aquí no hi ha qui en viva, vull dir, això ja està a la tele. D'això ja en tenim. Els musicals, per exemple, que la gent ja té. Sí, bueno, els grans musicals, però a part d'això, vull dir, hi ha coses que, com diu Joan, coses que van més enllà, que te fan pensar, que te fan plantejar-te coses, que no te les treus del cap. El bon teatre te fa mirar-te amb un espill que potser està trencat, que te fa reflexionar. Això, i en formats arriscats, això és el que s'ha de recolzar des dels poders públics, i si no se recolza, pues, ens anem tots a fer el calcet. A afilar la via. No, la qüestió està en la dicotomia, la lluita sempre entre el que parlàvem adés, de comercial i no comercial. Si els teatres els omplen totes les propostes de gent que és a la tele i així és l'únic teatre que puc programar, és com allò, per exemple, jo soc de Benissa. I ma mare cada volta que ve a veure una obra de teatre em diu, les meves amigues no els agraden. Fes-ne una de riure, fill. Per què? Doncs teniu perquè, per nosaltres. Clar, i al final estàs sempre, jo comprenc, la dona, doncs, bueno, en 77 anys que té, el consum que ha tingut de cultura i concretament de teatre, si és que ha anat alguna vegada abans de començar a fer molts fills, val? Va ser sainets. I aquest és el teatre de consum al País Valencià des de fa 150 anys, per a segons quines generacions. Podem fer i hem de fer un salt? Sí. El País Valencià, des de després que va morir Franco, s'està fent, clar, les avantguardes ja van començar, els primers grups, no?, que naixien de l'impuls de Manuel Molins i després d'altres autors, i van començar a fer els 70 coses i no s'ha parat de fer. Què passa? Que si la indústria està tota concentrada, atenent al fet que el País Valencià és una botifarra i que només la part més grossa està al mig de la botifarra, els dos extrems, doncs es queden prou pobres. Pobres perquè bàsicament qualsevol artista que ha tingut intencions o inquietuds no s'ha parat amb col·legues, amb amics, estructurar Castelló o estructurar Alacant culturalment perquè hi hagi un consum, que hi hagi una indústria. No, ha sigut un sàlvese quien pueda, soc actor, he nascut a Alcoi, he nascut a Ondara i me'n vaig a fer art dramàtic a València i allí em quede perquè allí estan les garrofes. I al final hi ha com una situació desigual en la que hi havem gent que hem decidit quedar-nos al nostre sud, val? Intentar crear estructura des de quasi zero. Està fotuda la situació en la mesura que han de confiar en tu les persones que programen i han de confiar en les teves propostes i que es pot fer alguna cosa que vagi més enllà del que s'ha fet sempre,
Arturo Fernández acaba de morir, però això, home, quantes representacions ha fet? La mort, no? Sí. Volta, segons l'havia matat jo abans d'hora. Val. Doncs este home, 90 i pocs anys, ha copat les programacions de moltes ciutats. I era l'estil d'Arturo Fernández, i això estava molt bé. Que està molt bé. Sí, però no des dels gestors culturals, la responsabilitat que tenen és de programar teatre d'un altre tipus, sigui el que sigui el gènere, o el to, comèdia, thriller, el que sigui. O la llengua. Estàvem parlant abans, amb el cotxe. A mi em fa una ràbia enorme que des dels àmbits més cosmopolites es puguin quedar, o s'hagin apropiat, d'una manera millor tàcita, no programada, s'han apropiat de les noves propostes. És allò de, ui, això no pot anar a un poble. No pot anar al meu poble, Benissa, que té 10.000 habitants, a Castalla, que no... Per què no l'entén? Perquè és que això no ho valoran, no és que això, si un poble no pot vindre. Per què no, tio? Per què no pot anar una proposta innovadora que fas a pensar, que fas a sentir d'una altra manera distinta a l'habitual? No pot anar a Castalla o a Benilloba. Vull dir, aquesta és la reivindicació un poquet que ara els creadors del sud estem fent. De partir de zero, després de 25 o 30 anys d'Erial, de desert, a veure si es pot fer alguna cosa. I no sé què podrem fer, però... Home, tu has vengut a Castellà en les dues últimes obres, no? Sí. En Joan Odi i en Rita. Que, per exemple... A nivell d'institut, ja ho sé, que has tingut un èxit en el públic adolescent. Un èxit espectacular. I el recorden. I el tenim. El que passa que després, en la mesura que som l'única companyia, des del Coll cap avall, professional que fa teatre en valencià, doncs vos podeu imaginar quantes representacions faig des de Benidorm cap avall. Tenim contaetes amb les mans. Em fem per adults? Sí, però has de pujar cap amunt. T'estigmatitza fer-ho en valencià? No ho sé. Que dos de les obres que tens tenen un component històric, això també tira cap arrere? No ho sé. Però la responsabilitat està en els gestors culturals, de, ei, te'n pots anar al Calalí, que és un poble al costat de Xaló, de Benissa, un poble de 1.000 habitants, que tenim allí la Marina, vas fer el Joanot, la programadora, que en aquest cas era l'alcaldessa, que és un poble molt executiu, diu, no sé com anirà, jo vaig dir, ja veuràs com va bé. I al final eren 70 persones d'una mitjana d'edat de 70-80, que és el que queda al Calalí quan ve setembre, perquè les altres famílies que venen del Calalí, a agost estan allí, però l'1 de setembre, que era la representació, allí no quedava ni la comptador. I les 70 persones majors, encantades de la vida. Dius, tio, el gestor cultural té la responsabilitat de programar coses que no són habituals per a donar-li l'oportunitat al públic i a les companyies de veure la vida, no?, des d'un altre punt de vista, que és el del teatre. És que, en general, tot el que és art, concerts, etcètera, espectacles, o són espectacles que enganxen molt als joves, perquè tenen música, imatge i tenen tecnologia, o les obres aquestes d'aquest format, la gent no va, no solen anar, no? És a dir, i hauríem... És un peix que es menja la cua. No van perquè no ho fem, i no ho fem perquè no va. I al final no eixim mai. Clar. La meva mare ara s'ha fet consumidora de jazz als 77 anys. No us dir. I diu, ha anat al jazz. I dic, sí, sí. Per què? Perquè el fill de la seva millor amiga doncs, és un músic de jazz. I a Benissa n'hi ha jazz ara, no? A Benissa n'hi ha jazz, està jazzmàtics, i n'hi ha d'això. I la dona se'n va tots els dijous a veure una jam, a menjar-se el seu bocata de calamars i a consumir una música que mai en la vida haguem pensat que era pogut consumir. Dius, tio, hi ha esperança. No... Això de que la miel no està hecha per a la boca del burro, no, sí, tots són burros, però tots mereixen mel, eh? Jo t'he dit, tampoc és la reflexió que n'hi ha d'anir. Sí. I em fa ràbia que al final totes les propostes més vanguardistes, més tal, bueno, això a València sí, així el poble no. No n'hi poc. No n'hi poc en el meu fòrum intern. Jo sé que després no es programa. És com... Yo creo que ahora estamos siendo, vamos a entender que puedo hablar, pero pienso más en castellano. Estamos siendo víctimas del momento en que se empezó a ser rentable, a buscar rentabilidad del teatro. Yo he vivido la no rentabilidad, empecé con La Guadaña, a los 70, su mayor, en Alicante. Y hasta la compañía Triano Blanc, que fue una experiencia municipal del Ayuntamiento de Alicante. Y luego, el desastre ha venido después, cuando la rentabilidad era el número de espectadores. Los programadores han sido una franquicia y muchas veces, sabéis que se reunían y en fin se programaba por lotes, ¿no?, lo que se compraba y tal. Yo creo que somos víctimas ahora de esa etapa de la rentabilidad del teatro.
Es decir, que y habría que seguir apostando, claro, lo que tú decías, ¿no? O sea, hay que apostar además por lo que nos mueve, nos dispara, nos provoca, nos hace algo. El happening no existe, no hay nada. Y yo creo que somos eso todavía víctimas de la rentabilidad. Espero que esto cambie y que pase, pero estamos ahí todavía viviendo eso. Claro, si la rentabilidad al final es traslada a les companyies, clar que han de ser rentables i se'ls ha d'ajudar a ser rentables. Ara, si el teatre ha de traure, si la pregunta és si el teatre ha de ser sempre rentable, si la persona que programa ha de traure diners programant, un moment, jo crec que no els toca això. Clar, no els toca. Un amic que tinc, que té una altra companyia, no el programa en València perquè ni ell ni l'altre actor és que ni sois famosos ni salís en la tele. I dius, ostres, necessites sempre ser el trampolí televisiu per a que la gent vinga al teatre i els mèrits professionals que els dos havien acumulat durant molts anys. I la qualitat de l'obra que estava escrita per un autor català que havia escrit una obra que havia rebentat a Barcelona i havia rebentat a Madrid, per què no fer-la a València també ciutat? És que no s'ha vist a la tele. Hòstia, sempre estem en aquest rotllo. Això és el més complicat. És clar. Perquè vaig a València, sí que hi ha un circuitet, no sé tampoc, perquè jo no hi vaig molt, però sí que hi ha companyies ja consagrades com el Vera Teatre, no? El Calet Teatre, sí, sí. Però aquest circuit, que això ho hem parlat molt José i jo, aquest circuit, per què no es pot crear a Alacant? És a dir, també, al final, Alacant, com és, doncs, bueno, sí, està clar que fugim de centralismes, però al final les capitals no fan la seva feina. Després de segons quina època política els pobles es van omplir d'auditoris grandots, això no sempre ha estat. I al final, doncs, bueno, les ciutats poden fer de condensador, d'acord? Per què no establir, no, els poders públics, crear les circumstàncies necessàries perquè Alacant pugui tindre el seu petit lobby, petit o gran. Tens províncies, molt, no m'agrada parlar de províncies, però bueno, tens llocs de l'estat molt xicotets que tenen una cultura teatral molt bèstia i que la gent va al teatre i que es programen coses de qualitat i tot funciona. Alacant és un erial de manera històrica i no tens per què, no té per què ser-ho. No tens els fonaments, no, a la gent de les comarques del sud no els passa res malament com per a que no es pugui generar les condicions necessàries per a que tinguem una indústria de consum del teatre. Òptim. I sí, el que tu dius, Adés, no? Si a més parlem de teatre en valencià, sembla que la cosa encara reduïs més, no? Sí. Estàvem abans comentant teatre en valencià, teatre fet per dones. Tant les dones com el valencià se consideren que són una minoria, però escolteu, és que som, les dones som el 52% de la població, no som una minoria. El valencià el parla moltíssima gent, no és una minoria. O sigui, és una minoria en el sentit que no arriba als llocs de poder, als altaveus de poder. Les dones no arribem a ser jefasses de grans companyies i el valencià no arriba a estar en els llocs de prestigi. En aquest sentit es diu minoria, però no pel nombre, en som molts. Allà on l'administració hauria d'apostar fortes, no per un circuit teatral. Podem fer moltes coses per un circuit teatral, també per les dones com a escriptores. Perquè a mi ara m'estan començant, me fa gràcia, no? Perquè amb tota la bona voluntat, molta gent de la ES em telefona, mira, es que tenem un col·loquio i te llamo perquè com eres mujer, em queda aixina dient, el primer que dic és gràcies, perquè ma mare em va ensenyar que s'ha de ser agradecida en esta vida, m'enteneu? Gràcies, el primer, no? Gràcies per això, però després pense, jolines, eres mujer, eres mi tipo, i ja està. O sea, no me digo, es que m'agrada aquesta obra, o teua, o m'agrada la visió que tens, o te telefone perquè... Imagina, Joan, que te digo a la primera, te telefone perquè eres home. Vale. Què pensaries tu si te diguen això? El mateix que pense quan ves la programació de la ciutat d'Alacant, que quan és en valencià avisen a l'espectador. Sí, sí. O sigui, cas que es desintegre, avisen una obra en valencià. No, no avisen quan l'espectacle és en castellà. Només ho posa en valencià. Diu, espectacle en valencià, no. Que està clar que Alacant ciutat té una situació sociolingüística concreta, en un nivell de rebuig concret, i que hi ha gent que si no l'avises fins i tot es pot alçar i aquestes coses. Però això és la gestió emocional de l'espectador. Claro. Això no és una qüestió del gestor cultural. Si el títol no és evident, que no fa evident que el teatre és en valencià, doncs bueno, anem a viure-ho en mitja normalitat.
ningú, crec que cap espectador crec que demandarà al teatre perquè no m'havien avisat, no crec que això passi. Per tant, durant uns anys el Teatre Principal no s'ha fet. Ara es fan el Rialto, no? Es fan el Rialto així, sí, posen sí, el espectacle en valencià. Es deixa marca. Sí. I pot ser també pues, crear microsales de teatre, no? Per a aquests formats teatrals en què no hi ha tanta posada en escena, tanta tramolla, tant escenari, sinó que en xicotet format doncs, es poden representar obres que, no sé si per exemple, com apuntava Joan, de, no? El fet d'enfilar per ell, de difondre obres clàssiques com El Tirant o altres, doncs, pot tindre una eixida interessant, però ahí ja depèn de les gestions dels instituts i hauria de ser més des de gestions municipals, per exemple, no sé, pensa en el Teatre Rio, Divi, pensa en el Teatre d'ací de Castalla, són enormes, són molt grans, clar, si vas a una obra de teatre i en són 30 persones allà, allà està molt desendevat i molt llevat. No sé si en formats de microsales, com els microcines, això... Però si de llocs n'hi ha moltíssims, si de llocs n'hi ha un fum de llocs. Nosaltres vam fer l'obra de teatre de Fulanes, que es diu Andajareu, la vam fer en els soterranis, on la gent s'hi ficava quan bombardejaven la ciutat d'Alacant. Sabeu que hi ha refugis soterranis. I això és una cosa com això. Del carrer Sèneca, no? En la plaça Sèneca. Que el públic es tocava amb els actors. O sigui, una cosa impressionant, estar allà baix ja era impressionant. D'això n'hi ha 25.000 coses, n'hi ha, no sé, fàbriques antigues, n'hi ha restos arqueològics, n'hi ha al carrer. No cal que siga un teatre, vull dir, pot ser... Però és que ara les infraestructures s'han pagat, estan i després estan buides. Exacte, ahí baix. S'han gastat diners i... N'hi ha llocs per fer teatre, n'hi ha públic, n'hi ha una demanda adormida, estic completament segura que n'hi ha molta gent al sofà que no sap què fer el dissabte a la nit i que si li diuen, mira, és que hi ha un espectacle en no sé quin lloc que t'has de ficar per un hueco i ficar-te a no sé on. I, ostres, que guai. Però què no hi ha? No hi ha xarxes estables que unisquen tots aquests punts. L'espectador, amb l'actor, amb la companyia, amb els programadors, amb els polítics. No hi ha una xarxa estable, no hi ha un circuit. Ni voluntat de fer-ho. Ni voluntat de fer-ho. Jo vaig dir. Bueno, jo em sap mal, però crec que teníeu una... No, però una altra pregunta a este, este model que també mos va molt bé. En realitat sí. Era pa no plorar tant, pa no estar tant de tota l'estona, de veritat, és que som una miqueta cansats, tant de queixar-nos. Vols que te pregunte aquestes coses? No ho sé, fa igual, ho dic tu. Així anar molt curtet, sí o no? Va, tu penses si l'interpreteu un poquet. Sí, clar. Tu penses que l'autor, com l'autor era abans, saps? L'escriptor de teatre ha mort? Jo crec que no. Jo crec que tampoc. Tu creus que l'actor, com l'actor era abans, Núria Espert, saps? Ha mort? Tampoc. Tampoc, jo també penso que tampoc. Ara després ens expliquem. Sí, després ho expliquem. Segur. Ai, m'he saltat, he tocat a tu. És igual, mateix que és. Val, pregunta, en teatre, concretament en el teatre dins l'humor, al revés, l'humor dins del teatre, vull dir, val tot? Val tot, fer un acudit de qualsevol cosa, de l'Holocaust Jueu. Sí, després m'explic. Jo crec que sí. Tu què penses? Jo penso que també. Penso també. Bueno. Això de que si l'escena professional a la cantina està agonitzant, ja ens ho saltem. Sí, ens ho saltem. Tu penses que existeix un teatre masculí i un teatre femení, com a tal? Jo penso que sí. I que no al mateix temps. Ai, això és trampa, has de dir sí o no. Vinga, fes-me una pregunta a mi. Jo, masculí i femení, no crec en això. No? No, que va, ni de cony. Val. Atenent al masculí i femení, concretament al femení, creiem que són necessàries les quotes? Les quotes. També n'hem parlat un poquetet ara. No? Vols dir amb les quotes la discriminació positiva? Pues sí, jo crec que sí. I tu què penses d'això de les quotes? Jo crec que sí, després ho després mateix. Ho debatim, va. Sí. El teatre ha de ser rendible, això ja ho hem parlat. I ja està. Anem a explicar-nos, a veure, que això ha quedat així una miqueta, si no, no s'entén. L'autor, el senyor autor. El senyor autor era com era abans, Joan? L'autor, oh, és que... estan fent una obra de teatre i diu, vos presente a l'actor, ah, molt bé, l'actriu principal, ah, molt bé, molt de gust, i eixe aquí, no ningú, és l'autor. Vos presente... Hem arribat a aquest punt? Sí, no. Hi ha una part que sí,
no? Que en els anys 80, sobretot 90 i sobretot a partir del 2000, comença allò de desvincular-se, és a dir, baixar del pedestal els autors. És a dir, que el millor autor és el que està mort i que no pot... no es considerava que el millor autor era el mort perquè no podia protestar pel que estaves fent en el seu text. Val? En aquesta dinàmica, en aquesta lluita, sí que és el que ha passat per molts canvis de relació en relació a l'autor. Jo penso que, per exemple, hi ha una anècdota, crec que era Buero Vallejo. Buero Vallejo va arribar una volta, després d'una obra, a parlar amb els actors i les actrius, i agafa l'actriu principal i diu: "Muy bien su actuación", i aquella: "Molt bé, gràcies", tal, no? De manera que estigués allí ese déu, que era l'autor teatral. Diu: "Pero usted coloca los suspiros donde le da la gana, no donde yo le he dicho". Val? Clar, al final era esa partitura tancada, val? Que no es podia per a res corrompre, ni modificar, ni reinterpretar en un procés d'assajos. Aleshores, va haver també una època en la que l'autor va desaparèixer, val? Prou, i crec que ara estan conciliant-se. Bàsicament perquè l'autor també està, o autora, està entrant a escriure textos que de vegades no són textos. Tinc companys, i jo no ho he fet mai, però tinc companys que escriuen la dramatúrgia de, per exemple, obres de dansa. I aleshores doncs, escriuen els moviments, escriuen la relació, escriuen el text o la història que hi ha darrere d'aquesta obra de dansa contemporània. Aleshores, bueno, hi ha diferents interpretacions. O autors que escriuen a partir d'improvisacions del públic, dels actors. Els actors comencen a improvisar, i tu què diries, i tu què tal? I els actors van construint els personatges i després l'autor els escriu. Que ja no s'escriu com s'escrivia abans. I també ara hi ha més llenguatges que hi havia abans. És a dir, tenim llenguatge audiovisual, les titelles, el teatre dels objectes, i se barregen molts llenguatges que també ha de dominar l'autor teatral. O el teatre fòrum. Fer teatre social, sí. S'aprofita al públic, sense demanar-li a tot aquell que estigui a dalt de l'escenari o tenint la veu, que sigui actor o actriu. Exacte. És a dir, baixar també del pedestal, perquè tot el que està al pedestal al final tapa el sol. Sí. Doncs baixar també del pedestal a l'actor com a l'únic que pot tenir veu en un esdeveniment cultural. I això... A l'actor has dit o a l'autor? Actor, perdó. A l'actor. L'actor, aquesta és una altra pregunta que havíem dit. L'actor com a tal ha mort, per exemple. Jo vos pregunto a vosaltres, penseu una dona maltractada que ve aquí, vos explica en primera persona, a mi m'ha passat això amb el seu marit, te la creus més que una actriu que s'ha pres el paper i sap com interpretar-lo o no? Què seria més efectiu per a vosaltres? Què té més veritat, una cosa o l'altra? La veu de la persona que ha patit. Vostè pensa que la veu de la persona? Que ha patit. Eixa experiència. Tots penseu el mateix? No. Jo no ho tinc clar. Depèn de l'actriu. L'actriu pot tocar moltes més fibres. Sí. Jo no tinc resposta per això. I realment, si al final un actor, un actriu, el que fa és reproduir en, diguem, en dinàmiques, no? en capacitats, en recursos, reproduir una veritat, hi ha més veritat que la veritat. Necessite que em traslladis... No, però hi ha més interpretació de la veritat. Pot ser. Per estar més forçada. Yeah. Pues estan fent les dues coses. Sí. Estan fent les dues coses. I ara un plantejament, l'haureu vist per la tele farà 4 o 5 anys, de fer La casa de Bernarda Alba amb actrius, que no són actrius, són dones de la comunitat gitana que mai han pujat a un escenari i que moltes d'elles no saben ni llegir ni escriure, s'aprèn el text de memòria i fan l'obra i omplin teatres a Madrid i Barcelona, vull dir que tornem al mateix. Això és que està en moda ara, es diu teatre document, teatre documento, i és molt interessant també. Però bé, també estan els actors, que tenen la seva tècnica, la seva manera d'utilitzar la veu, el cos, que han après molt de moltes coses. Per això jo crec que és, al final l'actor no morirà perquè se necessita, no? I perquè jo crec que un cíborg mai podrà fer una obra de teatre. No sé. Un robot mai podrà emocionar-me com a mi m'emociona, jo què sé, Blanca Portillo o Carles Alberola. No, un robot no ho farà. Espere. Si no, no me n'aniré a cantar com aquelles. Bueno, ens queden dues preguntes. Sí. Que si el sentit de l'humor, que si el humor val, en el humor val tot. Pots riure de qualsevol cosa, dir qualsevol cosa. I tu has dit que sí, eh? Ara ho has d'explicar. Jo crec que sí, jo crec que si hi ha límits en l'humor, no estan en la
essència del que estic fent, de la broma, sinó en la recepció de l'altre. Fa poc, quan li diuen Anna Morgade, Anna Morgade, no pot ser, ho heu vist per xarxes, explicava el que per a ella eren els límits de l'humor i feia una metàfora. Parlava de la llima i la ferida. Si tu tens una ferida oberta, que res, una xorra de llima, eixa ferida brama. Per què? Perquè la ferida està oberta. Ara, d'ací dos anys, quan la ferida estigui tancada, val? I m'agradava per això aquesta metàfora, doncs tira la llima que no n'hi haurà cap problema. Digo si llima, llimona, llimó. Sí, llimó. Llimó. Sí, llimó. Llimó. Sí, llimó. Aquesta metàfora em serveix molt bé. Per què? Perquè si jo faig un acudit sobre nacionalisme, sobre feminisme, i fins i tot ara actualment hi ha temes que només heu de mirar els sketchos de Martes i Trece dels anys 80 i 90. Uah. Lo de mi marido me pega mucho, me pega. Val? Serien impossibles actualment. D'acord? També hi ha una qüestió contextual. Ahí sí que poden veure's més clars els límits de l'humor, a pesar que jo abogue per aquesta gent que fa humor sense límits, permetent que l'altre pugui tindre l'experiència de dir, val, m'està picant això, potser és que jo tinc un problema concret en això. És informació, informació emocional. Potser no ho tinc resolt i aquesta broma que estan fent m'està tocant els nassos, però moltíssim. Objectivament, no s'han de fer bromes sobre segons quins casos. Pot ser, sí. Un xiquet mort, el niño del pijama rayas. Un xiquet mort en el genocidi armeni o en el genocidi nazi, doncs sobre això no has de fer humor. Si ho fas, ho has de fer amb molt de cuidado i atenent les conseqüències. Però jo crec que dins de la comunicació humana, doncs, està expressió i interpretació. Jo penso que el límit és el bon gust. També fer les coses amb una miqueta de bon gust i que vinga el cas. Vull dir, no gratuïtament. Si jo arribo així i dic merda, doncs direu, esta dona és imbècil, ve així i diu merda. Però resulta que merda és l'última paraula del coronel no tiene quien l'escriba. I és una paraula en la qual, vull dir, es resumeix tota la frustració i la desolació que hi ha a l'obra. I ahí està molt ben traïda, ahí sí. M'enteneu? Que sí, l'humor, però al servei de què? D'expressar algo, no de manera gratuïta. I d'altra banda, crec que l'humor sí que és alliberador i sí que l'hem de fer fins i tot en circumstàncies... A veure, jo sempre dic que els millors acudits se compten en els funerals. I és que és veritat, que te pixes a riure. Jo m'he pixat a riure en els funerals, o no? I vinga, la vida, per què? Perquè necessites celebrar la vida, perquè tens allà el mort. Necessitem celebrar la vida. I vull dir, perquè de vegades és alliberador el sentit de l'humor. Jo, mira, mon pare està en una residència perquè té Alzheimer, una cosa pareguda a l'Alzheimer. I de vegades arriba i no se'n recorda de mi. Però moltes vegades el que faig és li faig acudit. Li faig un xiste, però un xiste és punyent, saps? No, qualsevol cosa. Què, papa, el teu company d'habitació, què, com es diu? Fortunato. Fortunato, ¿te habla mucho, Fortunato? Sí, habla, sí, dile, pues, dile, Fortunato, cállate un rato. I riu, xica, i ahí passa millor, trango l'eixe d'anar allí, i ell ho passa millor, i me mira, el país que m'entén, i mira, què voleu? Què passa, si no? Enteneu? És que de vegades sí, s'utilitza. Per a mi el sentit de l'humor és una via d'escape, i per a d'alguna manera esmorteir els colps que te pegues per la vida, que ja us deia que els personatges i les persones ens peguem molts cops per la vida, no? Per això pot servir. I que tendeixen al final un pont entre la situació real i també com estàs vivint-la i la situació possible i com viure-ho d'una altra manera. L'humor sempre tendeix a ser pont necessari. I crec que si som els únics primats, més o menys, no? Que en fan ús, no? Que gastem molt, doncs per què perdre aquest recurs? No? El que deia en Recupere, m'agrada molt el que dius. Okay, no? T'agrada. El, no sé quines paraules concretes has utilitzat, és el bon gust. Sí. Per exemple, parlava jo d'un xiquet nazi. Mentre parlaves m'ha vingut al cap... Xiquet nazi, perdoneu, no. Un xiquet mort pels nazis. La vida és bella. Està parlant també d'un xiquet que està en l'Holocaust i està creant una imatge de bellesa, una pel·li que mereix tots els Oscars del món. Val? I m'estàs fent humor del desastre més gran. Val? Jo dic que al final jo crec que no n'hi ha límits en l'humor, sí que hi ha límits en el mal gust. Això, Recupera la teva vida, que m'agrada molt. Molt bé. I me la quedaré i sempre diré que és meva. Bueno, jo trobo que si voleu preguntar qualsevol cosa, més que estiguem nosaltres aquí pontificant de lo divino i l'humano, doncs interveniu sense problema, podeu
dir qualsevol cosa, vull dir, qualsevol dubte que tinga. Per no avorrir a la gent. No. Estem passant... Està molt greu avorrir a la gent. La cultura en els països on l'administració es fica en el tema, o sigui, que la integra com un programa que el fa efectiu, es notarà, no? En països on la cultura és una cosa que... Perquè, clar, estem parlant de rentabilitat. Hi ha vegades que no tot és rentable. Per tant, si l'Estat o la institució determinada, l'Ajuntament, no es fa càrrec d'aquest tema, pues perquè no és rentable, pues igual no es produeix això, no es fa. Aleshores, en els llocs on la cultura té aquest suport institucional, té que notar-se. Home, clar. Es nota molt. Creus una... Al final és el gran debat de si la cultura és un valor. Quin valor aportes a una societat que té costum d'anar a veure música clàssica o tradicional, o la música que siga, si és professional, quin valor li estàs aportant a la societat si té costum d'acudir al teatre perquè fas una programació de qualitat i perquè els actors, les actrius, els músics, els escenògrafs, tots poden viure d'aquesta creació. És un valor que li aporta a la societat el valor cultural? Ha d'haver darrere rendibilitat? Jo crec que no. No crec que no s'ha d'exigir, però sí que s'ha d'exigir excel·lència. És a dir, que allò interessa al públic, donar-li mostres de cultura de tots els tipus i que al final no està tot en la recuperació econòmica. És com la 2 dins del panorama, val? De les televisions. Hi ha una altra manera de fer televisió, per a aquesta gran minoria que diuen, doncs per a cultura el mateix. Al final, i està demostrat també que on, per exemple, on s'articulen sales de teatre en una programació estable de qualitat, té repercussions econòmiques per a aquesta ciutat. I llocs on la gent no va al teatre, no acudeix als concerts, doncs, ni l'hosteleria, i no vull entrar en aquest rotllo, perquè al final sempre parlem de... Alicant que se convierte en un bar. Doncs bé, però hi ha moltes altres coses. La indústria de la cultura mou moltíssim, per ramificació, mou moltíssims altres sectors. I per què no, perquè no aprofitar això? Si al final el que està donant-li a la població, a la societat, té l'oportunitat d'enriquir-se, perquè sé que potser ser molt marxista, però em fa igual, és un valor. Al nostre entorn immediat d'Europa, a Alemanya, a França, hi ha una inversió pública brutal en cultura, brutal. A Noruega, ho explicava ell l'altre dia, hi ha un autor que es diu John Fosse, que és un dels més representats arreu del món, però no el coneixem molt aquí a Espanya. Este autor li han posat un casoplón brutal, un palau, perquè visca ahí per tota la vida allà, per sempre més. Li han posat, o sigui, el govern noruec li ha posat això, a aquest home perquè cree, perquè és un valor. I li han posat una casa i una beca perpètua. Aleshores, doncs, fixeu-vos la diferència que hi ha, en fi. I no només en estats moderns, de l'hemisferi nord, occidentals, capitalistes, veus estats com per exemple Cuba, ostres, i el suport que hi ha a Cuba, la cultura és bestial, hi ha gent que és excel·lent, que té accés a les grans orquestes, a les grans companyies de teatre, a les grans companyies de ballet, i viu d'això. I al final, si li dones suport a l'esport d'elit, perquè no li has de poder donar suport a la cultura d'elit, no m'agrada dir, però bueno, que sí que es trenca la camisa cada dia per treballar. Però al final entraríem també, i crec jo... Però darrere tot això ja està el tema ideològic. Anava a dir-ho. És que darrere també pot haver molt de perill, el teatre preocupa, l'únic que... Això molesta. Que els únics o els que més ruïdo van fer en el seu dia de, no? Per al no a la guerra van ser els actors, d'ahir a que avui les gales de los premios Goya, otes, segons qui governe, van en 2 minuts de retard per si algú se li ocorreix alçar alguna camisola. No sóc conscient si això ha passat sempre o només un parell d'anys. Però per què? Pues perquè la cultura preocupa. Perquè tens una plataforma des de la qual pots dir societat, està passant això. I en aquesta denúncia fa molta por. El que hem de fer, xiques, és empoderar-nos cosint. Hem d'empoderar-nos a mesura que anem cosint, ja ens empoderem, ens empoderem, i ja... Calma, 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 calma. Qualsevol cosa. M'entendré. Vinga, col·lectiu.
costura, ¿no? Costura. Claro. La dignidad del trabajo. En fin, tot això. Es falta, es falta. ¿Os podía hacer una pregunta, Joan? La programació que de Rita Castella, per què no es va fer? La programació de Rita Trobador en horari de públic, de adults. Sí. La estan vistiendo. La estan vistiendo, no? Sí. Despacio. Es veu que hi ha molta roba. Va. Una bermudeta tota la posa així, no? I ara refa això. No ho sé, bueno, no, està parat aquest tema. Està parat, no? No sé, les possibilitats de programar teatre, ja dic, nosaltres mesclem dos coses que a voltes són difícils, no? Teatre històric, la mare sempre m'ho diu, és que vens a venir amb obres històriques que nosaltres no hem estudiat, valencià, i no hem estudiat història i no tenim això referents, dic, ja val, però al final el que veus, quan tu veus un Joan Martorell, el que veus és una persona que està patint, val? I que té una necessitat. Tots patim i tots podem, no?, connectar amb aquesta sensació. Per tant, doncs, bueno, està entre la part que no la pots, no? Mm. Que no pots moure-la, no? L'obra, per a les reticències, i després hi ha fantasmes negres que no sé qui són. Vostè haurien entès de l'humor en el teatre? No creiem que és, jo crec que un poc indispensable també, en qualsevol gènere teatral, una bona toqueta d'humor, estic d'acord completament amb el que diu, com toca, ben encertat, perquè si no, jo crec que es passaria de fer risa que riure, i a banda d'això, en mal gust pot ser molt desagradable també, no? Però, per exemple, fent una obra de teatre, que és una comèdia, que no és gens de còmica i tal, sempre hi ha alguna pinzelleta, alguna coseta que deia, mira, si la gent es riu, jo li dic a l'altre una parida, una xorrada, i la gent, o sigui, aquest moment, en tota l'obra no riu, però aquest moment és que tu notes com el públic agraeix un muntó riu-se dos segons, és a dir, sí. Jo crec que en qualsevol gènere l'humor ben ficat pot ser també un atractiu per a que la gent vagi al teatre, o sigui, ja que siga així de simple, no? És a dir, una altra cosa és valorar o tindre una cultura teatral, saber tots els gèneres, entendre-los bé i anar a veure'ls. Això jo crec que hi ha gent que ho té, evidentment, no? però no tots. No? I jo penso que l'humor seria quasi que indispensable en qualsevol gènere. Eh? El gènere del teatre ha divertit molt, no? Sí, sí, no? Sí. Però que quan fas una obra així, que és més sèria, que no és de risc, al llarg de l'estiu, dues hores de dir fent teatre damunt de l'escenari, hi ha dos pinzelletes sempre que, no sé, este diàleg xicotiu fa riure a la gent. Jo des de dalt a voltes no t'hi dic. És com si estiguin dient, digues alguna cosa més que m'ho riu un poc més, no? No sé. Però és per això, perquè hi ha molta gent que va a això, a evadir-se un poc, a riure-se un poquet i tal, no? Però bueno, a veure, i referint-me... Sí, estic totalment d'acord amb vostè. De fet, jo crec que també els missatges més revolucionaris i més bojos poden entrar molt millor amb l'humor. A veces no los entienden. ¿El humor te refieres? No, a veces los mensajes no los entienden porque se ríen, pero no llegan a entender el mensaje. I això t'ha de saber clar. Això passa. S'ha d'utilitzar l'humor en la mesura justa, sí, com per a la gent entendre i que no es quede en l'anècdota, no? Mm. I que no es quede amb el riure només. Creo que también lo que nos pasa en general que estamos acostumbrados a que ir al teatro, si vas a ver un teatro, es humor. Y es eso, yo creo que es la cultura que tenemos, que el teatro no es solo humor. Hay otras muchas más cosas que también te transmiten y quizá eso... Porque se dice que la alegría también puede ser por la tristeza. Yo creo que no te hace falta reírte para que te transmitan muchas más cosas, incluso la risa. Entonces, el que siempre, porque yo, bueno, hacía teatro, entonces el que siempre tenga la cosa de hay que hacer humor porque si no la gente no va a venir al teatro. Hay que comprender también al otro punto, como actores o como autores de jolín, pues yo no quiero hacer eso. También las personas se tienen que habituar o
tienen que abrir un poco más la mente, entrar al teatro y dejarse llevar y abrirse. Claro, es que en ese sentit no li demanem a Hitchcock que faci gens d'humor. També em vaig a veure un gènere concret i en los no recorde si en Pájaros, els Pájaros hi ha humor, no recorde la pel·lícula completa, però, ostres, en Psicosis no hi ha humor, no n'hi ha ni la pinzelleta, no, hi ha una baixacina, i això no fa risa, sobretot a la distància, vull dir que no hi ha aquest punt imprescindible. Ens hauríem de preguntar també com a societat d'on ve aquesta necessitat que tenim de, si vaig al teatre, el que diu ma mare, de, almenys que sigui de risa, que la vida ja té massa coses ruïns. Jo sí, mare, però... És que vaig a tu, és a dir, per què li demanem al teatre? Jo tinc la meva teoria, i l'he dit abans, és també, som hereus de 150 anys d'un tipus de... una pulsió, una necessitat d'anar al teatre, abandonar i a posar en pausa un passat rural, dur, en dictadures, en caciquisme, i en mil coses més, i en desastres familiars i socials, val? I aleshores pujar, anar al teatre era valvuleta d'escape, de val, parèntesi. Però ara no estem en aquest punt. O sí, però no tant. O sí, però no tant. Ens podem permetre anar a veure una obra amb el mateix codi que qualsevol dels drames o les tragèdies que vegem en cinema, veure-la en teatre. I no passa res. Ara, això no nega la capacitat bèstia que té l'humor dins d'una obra que no és d'humor, per a generar aquestes coses. De fet, jo ho utilitzo quan escric. Un alumne enguany, d'estos més avançats, diu, ja havia l'any passat, Joanot, ja hauré vist Rita, diu, tu eres un cabron, dic, home, entiéndeme. Diu, empiezas así con humor, ¿vale? I després, no lo metes, dic, collons, diu, no, entiéndeme. Havia captat que al final el que estem fent és generar humor per a captar el públic, captar l'interès, que et relaxes, que segons quines edats o segons quines maneres de ser, doncs pot ser el teatre, alguns codis, diuen, no, això ara per a mi no. Per tant, jo utilitzo això moltes vegades quan escric. Relaxa el públic des de l'humor i quan ja diuen, bueno, ostres, pa, entres en altres codis. La utilització conscient de l'humor, que és el que parlaves. Jo li diria el que deia ella, una reflexió que vaig dir la setmana passada en el de narrativa, entre Benigiu i Rosalía, i sobretot la presentadora, Rosalía ho comentava, no? Que a les bones obres de narrativa, les bones obres de teatre, li calen bons lectors o bon públic. El públic intel·ligent. I clar, pues això, si no es fa, pues no n'hi ha. Si no es treballa. Si no es treballa, no n'hi ha. Pues això és el que cal, i això és el que tu dius. No tot necessita ser per humor, necessita buscar aquesta intel·ligència, però això t'has de treballar i per això t'has d'anar al teatre, o t'has de llegir, en el cas de la narrativa. Saber llegir. Jo estic d'acord i no, perquè ha sigut igual que és el tema de que, bueno, per una part la intel·ligència i per altra part el tema de que... Quan digui intel·ligència, intel·ligència i emocions, Sí, però també ha sigut abans el tema de la cultura teatral. Jo penso que no és necessari tindre una cultura teatral per poder veure teatre. Simplement cal tindre la ment molt oberta a el que vas a veure i a rebre tota la informació quan anar-te, perquè, per exemple, parlàvem de l'humor i estan comèdies que, per exemple, ostres, és que el Lisístrata... o sigui, ja parlàvem del tema del feminisme des de la comèdia, però és que és brutal. Vull dir, la comèdia està bé, la risa està bé, l'humor està molt bé, jo som molt partidari, però jo penso que sempre n'hi ha d'anar un poquit més allà. Vull dir, la comèdia, el teatre sempre té que dir alguna cosa. Si el teatre no diu res, és molt superficial, i jo penso que aquest no és l'objectiu del teatre. Per lo menos, bueno, cada un tindrà la seva visió. És que hi ha molts gèneres i moltes intencions, no? Parles, per exemple, fins i tot dels entremesos aquells que duraven un quart d'hora, 20 minuts, sempre tenien alguna lliçó que podies traure. És a dir, els autors teatrals, quan escriviu, doncs feu això, no? A banda d'abocar l'humor, abocar tal, sempre intenteu reflectir alguna qüestió que vagi més enllà i que mos doni a pensar o a reflexionar o mos obri la ment d'alguna forma. És que jo penso que el teatre sense reflexió està bé, però realment, igual com a societat, tampoc ens ajuda molt. Clar.
I està bé també que un vagi a veure una obra de, jo què sé, de Arevalo. Sí, no, sí, sí. Aquesta obra que no aniré, jo no aniria ni a punta de pistola a veure a Bertino Osborne i Arevalo. Però està bé que hi hagi aquest tipus de teatre, perquè al final l'entreteniment està dins del que es, com, el mos configura com a persona. També són les intencions, i és ja eres les intencions, el que busques. No? El problema és si això fa de tapó, fa de tap, a l'accés del públic. El que passa és que... Clar, i, de, i del rotllo, perdona, del rotllo de... Estes persones són d'una generació on quasi ningú haurà passat per l'escola, este és l'únic tipus de teatre que poden veure. No, un moment. Clar, però és que això en els, en els capitals ho pots fer perquè, o sigui, pensa en València. Tens el teatre principal, tens el teatre Rialto, tens el Micale, tens no sé quant... I clar, i entre Sadowit o 10 teatres, doncs uns faran teatre vanguardista, la setmana següent uns faran comèdia, altres faran tragicomèdia, altres faran teatre futurista, i ja de tot, no? En un poblet, i enganxant el que deia Francis, si tu fas 3 obres o 4 obres de teatre a l'any, no sé jo, que poden haver de ser a Castalla... 3 o 4 crec que és massa. De teatre. Una obra. Si un any en portes una que és això, teatre més vanguardista o més de reflexió, o teatre fins i tot de l'absurd, el que deia, i van 4 i no funciona, doncs el gestor cultural, en este cas, el regidor de torn, a l'any seguit, no, jo portava el grup de teatre, jo què sé, de Viar o d'Onil o de Tibi, que fa una, un sainet i la gent arrossega gent i es pixen de risa i tal i qual. Què hem de fer nosaltres? Si necessites el teatre, te n'has de baixar a Alacant, o te n'has de pujar a Ibi o a Villena, al teatre principal, en fi. És complicat perquè no hi ha un circuit de teatral on tu pugues oferir una varietat de que mira, a esta no vaig, però la setmana que ve o l'altra n'hi ha un altre que sí que vaig i no sé, sí, és complicat. No? És a dir, la gestió cultural, el canvi del teatre, el gènere del tipus de teatre, la, el tipus de companyia, a quin sector de públic va adreçat, quanta gent esperes... Però si no programes, no dones l'oportunitat, és impossible, i torna al que deia el Calalí, un poble que té 100-150 persones d'hivern, 70 van vindre a veure una obra de teatre històrica i la van gaudir, la van disfrutar i van vindre, van felicitar. L'any passat van fer, ens van programar Rita Trobador, que té un component feminista importantíssim, i conforme havíem acabat l'obra, que havia sigut per a 100 persones, li dic a l'actriu, dic, no ho hem fet mai de fer un col·loqui per als adults, però avui anem a fer-lo de guai, vale. I aleshores no ho sabia ni el programador i els ho van dir al públic. Diu, mireu, no ho havia fet mai, però tenim un gust de saber, no?, que mos doneu. Mm. Ostres, 80-90 persones, d'acord?, d'unes generacions de les que pots sospitar que no tots hauran passat per l'escola superior, tio, en un respirant i donant-te un feedback xulíssim, cadascú des de la seva percepció de lo que havien vist. I amb uns nivells de reflexió fantàstics, profuns, i que vam estar allí, et dic, una hora de col·loqui. I pot passar, vull dir, però has de generar, has de programar l'obra. Vull dir que està clar que si ho programes sempre aquest tipus de teatre, en segons quins pobles, es rebentes la, la possibilitat de que la gent torni al teatre. Però bueno, n'hi ha que acostumar. Fes una quota. Fes una quota. Si no fa mai... Una volta a l'any fes una obra que la gent tinga l'oportunitat d'anar-se'n a sa casa, haver-se deixat de riure, però també reflexionar. El que passa és que les formes d'oci un dia... són molt complicades i estan a la mà, no? És a dir, ara estan tots enganxats a les sèries, als mòbils, a les televisions, i ara, ficar al teatre ahir, això, que vaig a la gent al teatre, costa les veritats, no? Llevat de, per exemple, el grup de teatre que tenim aquí al poble, que és de la Grucom, que saps que ompli, perquè hi ha molts actors, són del poble, ja tenen una tradició, la gent va a veure Francis i a l'altre i tal, i van a riure's, i tots aquests teatres, com la banda del poble, saps què omplin? I a tu ara portes la banda de música de no sé on, o portes algú de teatre de Font Viva de no sé on, o portes de Ibi i tal i qual, i van quatre i dius, per què no la gent? Pues perquè no anem. La sèrie, el mòbil, la pel·lícula, les compres, el Black Friday, en fi, tot això està per damunt del teatre. Ja, però s'ha de fer un esforç. I s'ha de fer un esforç, efectivament. Sí. Això és el que costa. Des de l'educació, des de l'educació, els programes didàctics de les assignatures de literatura catalana, de literatura castellana,
per què no impliquen anar al teatre dos o tres vegades? Perquè el teatre és la literatura vertical, posada en viu. Què més viu que veure una obra? Dir, que la gent estiga parlant. No? Que el teatre... I per què no? Per què no? Si hi ha dels llibres per a fer-se humà, no? Vull dir, i els instituts no programen això, no tenen les seues programacions, perquè, perquè si no fem espectadors en les escoles ara, no tindrem espectadors en el futur. Però és que no hi ha ni lectors tampoc. Hi ha que atrevir-se, atrevir-se i és el que estava dient el, abans de el poble d'Estel Cavalí. Nosaltres vam començar fent sainets, només fent que sainets. Perquè no fem una comèdia, no fem una comèdia i veixi molt bé. I ara fem comèdies. I la gent ve, i n'han fet, no són còmiques, n'han fet sèries. Sí, sí. I la gent també ha rebut. És a dir, la educació teatral també, des de més minuts, crec que implica molt, per després poder fer una promoció seriosa i que la gent pugui anar a veure el teatre, o mirar una cultura distinta i diferent del que és el teatre, no? El món del teatre. És que tornem al que diu abans també de la promoció cultural en els, pública en tots els llocs. És a dir, si això no es fa i no hi ha una educació bàsica des del principi, és molt difícil, perquè així passarà el que estàs dient tu. És a dir, nosaltres ara anem i fem una comèdia que és Pigentori, segons l'última que hem fet, i bueno, molt bé, i venen 400 o 500 a veure allò. Bé, però no passa d'ell, és a dir, som mare. Bé, som aficionats, sí. Nosaltres fem el que podem. Però, el text que representeu no està fet per un aficionat. No, no, clar. I sempre hi ha una teva. Clar, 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 clar. I molts també venen perquè ho coneixen, perquè a mi m'ho han dit gent. És a dir, aquesta última que hem fet, vist persones per ahí que m'han dit és que l'autor el coneixia i l'altre també l'havia sentit i volia veure i està molt bé i tal, no? Però és que tu pots ser una companyia teatral amateur, que no siguis brillants actors, però l'obra que tu fas sempre té darrere un autor teatral que té una formació i que ha escrit i que sap i que va dir. Jo recordo quan vam dir, anem a passar del sainet a una comèdia, o a voltes actuant en aquesta que vas fer tu de versió, que és totalment distinta a les que fem, i va estar molt bé, i allò va omplir. És a dir, avui no està sol a Glucom. Altres teatres, altres xics que fan musicals també, director, està estudiant de col·legis, que està molt bé, i ells mateixa fan el millor per remargar quatre perretes, o a ells, per lo seu, o per donar a una altra associació local, no? Però és que has dit una paraula clau, que és atrevir-se. Sí. És atrevir-se. Fes el primer pas, ves més enllà del que has fet sempre. I si pugem a l'escenari i n'hi ha 30, doncs 30. Però si corren la veu, al següent, no, ja no són 60. És a dir, però atrevir-se, promocionar i educar des del principi. Jo crec que la clau està ahí. Crec que això no passa. Jo en l'educació, perdona Joan, en la obra de Rita que vas fer a l'auditori, que estava pràcticament plena, hi ha 200 o 300 alumnes, i anava cagat. Joan i Romo es tiren del teatre perquè no van a deixar-los actuar, van a molestar-los, i Joan anava assustat, assustat. Va ser impressionant, com dos actors en quatre caixes i en el discurs històric dels personatges, bueno, es van guanyar els 300 alumnes i més d'això van aguantar què? Tres quarts d'hora de col·loquis, de col·loqui. Va anar molt bé. Tres quarts d'hora de col·loqui, diu, vaig quedar a quadre, hòstia, això es pot fer? No ho havia vist, eh? I porta 30 anys en l'institut, eh? No ho havia vist. M'ho crec, m'ho crec. No ho havia vist. Jo, doncs, volia dir en públic, perquè em vaig llevar el sombrero, t'ho vaig dir aquell dia i t'ho faig públic. De veure com això es pot fer, i clar, com això, doncs, ho diu Francis, educant, i que era atrevit, eh? A porta de dos, ja està. I nosaltres... no n'hi ha manera d'anar enlloc. Nosaltres som la companyia, hi ha dues companyies al País Valencià que, diguem que com a eix diametral, tenen fer teatre en valencià per estudiants, teatre professional, val? En valencià per estudiants. N'hi ha una, que és Crit, que està afincada a València, ells venen de Vallada, la costera, sí. Però estan afincats a València. I després estem nosaltres, com a companyia, que fas això? Per què? És a dir, nosaltres fa la temporada
fa dos van fer 31 representacions, que no està malament, era tota una temporada des d'octubre a juny, però l'any passat van duplicar més, i vam arribar al cas de les 70. Val? Es pot viure del teatre i es pot viure del teatre professional per a estudiants en valencià, però la gent no ho fa. Per què? Doncs perquè hi ha un component de risc que implica haver de posar-te durant 70 voltes a l'any davant de 300 alumnes que no tenen costum d'haver anat al teatre, que no saben quin comportament han de tenir quan van al teatre i que potser es rebenten el bolo, com dius tu, tornaves cagat, i no era una cosa gratuïta, no, no, però perquè quan... moltes voltes portem els alumnes al teatre... Però quan els vaig veure de Pocentaur em vaig tranquil·litzar. Ja. Els vaig veure a ella i a la companya de Pocentaur. Els alumnes en tenen, xxxt, preus. Vore qui sou, de quin curs? Ah, veniu. Vosaltres per ací. No, no, vosaltres per allà. Molt, es va distribuir els dos, dels 200 o 300 alumnes, nosaltres anàvem 10 o 12 professors o 15, prou. Però bueno, allà va ser... Madesan, Madesan. Però al final connecta amb el que deia José abans, és a dir, el que deia la actriu de Cròniques Marcianes. Si tu no et compromets a crear obres de teatre, que també són per adults, però que també poden veure els adolescents, si tu no programes per als jovens, els xiquets es porten molt al teatre, però després a l'institut ja no van. No esperes que el dia de demà t'ompliguin els teatres, perquè quan ma mare ja no estigui així, val? Com a consumidora de teatre, quan aquesta generació desaparega, no hi haurà renovació de públic. Però som només dos companyies les que el País Valencià estem treballant pels joves, que no és un mèrit ni eu, no. Al final és un camí que triem. I ja està. Vull dir que has de veure també el teatre com a possibilitat estructural de la societat, de creure en els jovens també, i sobretot com a la gent que el dia de demà ha d'estar formada culturalment. Entraríem també en la consideració de la cultura dins de la formació de les generacions, de les noves generacions. I això, doncs, tornem al d'abans, no interessa. Acabem? Teniu alguna pregunta més? Una pregunta. No teníem cap pregunta més. Sí, molt bé. Quan aneu a escriure, com afronteu el procés creatiu? Perquè jo imagino que serà una locura molt gran. Suposa que hi ha diversos mètodes, no? Però jo el que faig bàsicament és llegir molt, llegir molt, però no només llegir teatre, llegir assaig, poesia, narrativa, llegir moltes coses, fins i tot la fulla parroquial, ho llegir tot, llegir, i al final, no sé per quin estrany procés, suposa que subconscient, quan estic corrent, perquè me'n vaig a córrer per la muntanya, estic corrent i d'allò que aconsegueixes no pensar en res. Ahí és quan les idees comencen a fer fiu, s'ajunten soles. I dius, ostres, ho tinc, ho he agafat, me'n vaig corrent. Me'n vaig a casa i me poso a escriure. De vegades és un procés molt febril perquè dius, ho tinc, m'acaba d'arribar. I comença a escriure com una boja, de manera febrilment. I d'altres vegades em costa posar-me, vinga, esforça't, és un esforç conscient, no m'abaixen les muses del cel, sinó que m'he de posar, he d'utilitzar algun artefacte per posar-me a escriure, la por que tens a la fulla en blanc, no? I després està el procés d'edició de tot allò, que el que faig és retalla, torna a retallar, això no m'agrada, això fora, això ho torna a escriure i ho torna a posar i mai aconseguis que estigui acabat. Sempre dic que això és millorable, això està malament. Sempre mai és suficient. I no vos passa com, per exemple, José Luis Alonso de Santos deia que bueno, ell deia això, diu, jo avui a lo millor he acabat d'escriure i penso que he escrit la meravella més gran del món, una obra mestra, i després al dia següent estic llegint-la i dic, però si és que això no val res a la brossa. Clar, però jo t'he dit que retalles molt. I jo no sé, potser que tinc l'autoestima molt baixa, però jo dubte molt. Eres molt crítica, eh? Super, tu mateixa. Super. Jo per mi no està mai està bé, prou bé, no? I clar, això que dius, que el dia següent és una merda, doncs sí, això passa tota l'estona. A mi em passa tota l'estona. Que sí que el que sí que has de fer, si has escrit alguna vegada, és deixar les coses descansar, ficar-les en un calaix, i després amb ulls nets, des de la distància, pots veure les teves errades, pots veure això no funciona, això està massa, aquí eres massa leccionadora, no has de donar lliçons al públic, aquí estàs sent super suggerent, aquesta metàfora no l'entiende ni Cristo, m'entens? Aquestes coses se veuen quan només deixes l'obra en el calaix 3 setmanes.
i després que te la llegeix alguna persona que t'estime, que te faça crítiques, no massa doloroses, perquè és la teua criatura, és el teu fill, i que a mi hijo no le digan la feo, que a mi hijo, saps? I fa molt de mal, perquè són persones molt sensibles, molt sensibles, pa tot, pa lo bo i pa lo dolent. Entonces, pues que te la llegeix alguna persona i que te digui la seva opinió. Jo, en el meu cas, partís d'un interès. A mi, ho parlava abans amb José pujant en el cotxe. Tinc una necessitat, val? He decidit escriure sobre un tema i deixe que això aflore. Aleshores, se m'escriuen les obres en el cap, però tota la dramatúrgia, des del principi fins al final. Després el que faig és obeir. Això té una contrapartida, que és que si després en el procés d'escriure els personatges o la història et demanen altra cosa, doncs has de negociar. Però en el meu cas, se m'escriu l'obra i després el que faig és posar-me a escriure i ja està. El que passa que abans d'aquest procés, com que, bueno, almenys sí que m'ha passat últimament, que tot el que escric sí que necessita darrere una documentació important. Per això també he llegit moltíssim. Temes dels quals no havia llegit mai. Val? Comencé a documentar-me fins al punt que es torna també a febril, vull dir. Però no només llegir, tu t'entrevistes amb persones, m'acabes d'explicar. Sí. S'entrevista amb gent. Vull parlar de relació entre mares i filles, no? I s'entrevista amb no sé quantes amigues seues i les pregunta de tot. O per al text. És rotllo vampíric, no? És molt, són molt vampires. Són molt vampires. Per a l'espectacle este de les dones maltractades, d'acord? De les dones represaliades en la Guerra Civil, em vaig entrevistar amb dones que hi ha homes que avui ja no estan així, d'acord? I amb iaies vives de 90 i pico anys, quasi 100, d'amics meus, val? Que em contaren com havien viscut la Guerra Civil en pròpia carn. Vull dir que eren de la Marina Alta, eren de la meva comarca, no havien patit aquestes represàlies, no? del Vinalopó, però al final és... A mi he descobert que m'encanten les entrevistes. No, pel meu cap no va passar mai ser ni periodista ni res, però disfruto moltíssim amb això. No, dic que de vegades has d'anar com amb la ment superoberta, perquè te trobes un personatge en qualsevol lloc, en el Mercadona, per exemple. Jo tinc un personatge en el Mercadona, la pescadera del meu Mercadona, que veu a Tarara. És ella. I la dona de la neteja del meu col·legi, on jo treballo, això va inspirar una obra sencera, perquè un dia em diu, ai nena, jo vinc ací a les 6 del matí i aquí no hi ha ningú, i està tot fosc, allà un cotxe que arranca, allà una farola, nena, i jo m'obric la meva Coca-Coleta fresqueta, que la Coca-Cola és molt roïna, nena, que si tu, que tothom sap que si fiques un clau a la Coca-Cola això se desintegra, xiqueta, que això és molt roïn. I jo miro per la finestra i dic, ai mare, què no serà això, la felicitat? No me vaig quedar. Uau! Ostres, és que ni la millor actriu del món ni el millor guionista dic, això ho he d'escriure? I vaig dir, hi ha una obra sencera. Ella no ho sap encara. Però quan me la publiquen i la dedicaré, per favor, a totes les dones de la neteja. Després hi ha un perill, si voleu acabem, hi ha un perill en això, perquè hi ha algunes obres de teatre que jo he utilitzat, anècdotes que m'han contat persones, òbviament canvia el nom i canvia la circumstància, però sempre són amics. Per exemple, tinc un amic que el seu iaio li carregava l'escopeta Franco. I allà em va fer molta gràcia. I aleshores, aquest element quasi kill, val, el vaig utilitzar per a un personatge que havia escrit. Quan ell va llegir l'obra, va dir, me ha gustado mucho tu obra, pero eso del que le carga. Es una mierda. Vull dir que també, pues, quan et documentes i quan absorbixes, pues bé, també tens aquests perills. No? Bueno, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ara falta que vingueu a representar. Era, clar. O si l'acabem de deixar. 10 minuts.